reorienta prioritats. El nou apunten que el Barça redueix la urgència per la incorporació d'un central vista la posició de Tata Martino, predisposat a esperar la recuperació de Puyol. L'Esport aborda aquest punt des d'una altra òptica. Stop econòmic al central. El Barça no farà cap bogeria per fitxar-lo. A les pàgines de bàsquet, una possible sortida. Xavier Rabasseda podria estar a prop de marxar, cedit o traspassat, del Barça. A Mundo Deportivo destaquen el torçabràs per David Luiz. Chelsea, que en demana 50 milions, i Barça, que no vol passar de 35, mantenen postures distants. A més, Tata Martino sembla molt decidit a esperar Puyol i no fitxar ningú. En pàgines interiors veiem que l'entrenador nou suposa nous hàbits. L'equip es reclourà diumenge després de la sessió matinal per concentrar-se abans del partit contra el Llevant. Al País destaquen que queden 4 dies perquè comença la Lliga i analitzen la lluita desigual entre els equips capdavanters. Els aspirants al bronze, és a dir, tots els equips que podrien disputar objectius a Barça i Madrid, han venut els cracs. I ho rebla. Si entre 1993 i 2004 hi ha hagut 5 equips campions diferents, entre 2005 i 2013 només els dos grans. A la portada del francès L'Equip, Samir Nasri està desolat. L'internacional de l'Arsenal ha demanat disculpes per la seva actuació amb la premsa durant l'Eurocopa del 2012. A la Gazeta de l'Esport especulen que Samuel Eto'o, jugador en venda de l'equip rosangi, podria voler tornar a l'Inter. El camerunès també s'ha ofert al Chelsea de Mourinho. A la quarta, Diari Popular xilè, li dediquen la portada a la relació de Neymar i Alexis. Són uña i mugre, això que nosaltres diríem carn i ungla. El diari destaca que la parella s'han fet molt amics.